Sorpresa i sorpresa agradable. Teníem entès que, o vostè em va dir com a mínim, que ens votarien en contra d'aquesta moció. Clarament se'ns feia difícil entendre els arguments per votar en contra d'aquesta moció, ja que creiem que és un dret fonamental que totes les administracions, siguin municipals, siguin la catalana o siguin de l'Estat, lluitem i ens posem a treballar per trobar solucions per aquest abús clar que és el dels serveis bàsics i el servei de l'electricitat. Per tant, agrair-los clarament aquest canvi d'opinió. Només, i ho lligo amb la intervenció també del grup de la Junts, ens encantaria poder reclamar a la Generalitat accions concretes en aquest àmbit. Malauradament, ja des del 2016, com a conseqüència de diverses sentències del Tribunal Constitucional, totes les competències amb la regulació del mercat elèctric les té l'Estat espanyol. Per tant, com he dit altres vegades, els convidem a que ens ajudin, el seu partit polític, ens ajudin a reclamar i a tornar a recuperar les competències, perquè estem convençudíssims que des del Govern de la Generalitat podrem regular i aplicar una legislació que sigui molt més justa pels nostres conciutadans. Res més, simplement agrair-los bàsicament aquest suport i gràcies.